El judo té un gran nombre d'adeptes entre els més joves del país. Medir-se amb d'altres nanos a d'altres indrets permet millorar en el rendiment. És el cas d'aquest campionat. Hem estat amb ell i hem vist la seva progressió. Tot això és el programa d'avui del Créixer en l'Esport. Benvinguts! El judo és una de les disciplines esportives amb més llicències a casa nostra. Prop de 300 judoques, joves i no tan joves, fan aquest esport representant els diferents clubs de casa nostra. Una activitat que permet veure la seva progressió als entrenaments del dia a dia, però sobretot a la competició, i més quan toca medir-se amb judoques dels països veïns, considerats potències internacionals de l'esport del tatami. És un esport noble i on l'estratègia i les condicions físiques passen a tenir un paper molt important. Abans de cada competició és molt important fer el millor escalfament i que tot estigui en ordre per començar els combats. És molt estable, cada any ens moguem al voltant de 300, 270, 300, i és on estem ara, no? L'objectiu és pujar més amunt, no? Però el fet de poder entrar a les escoles és difícil a nivell horaris, a nivell tècnics que tinguis disponibilitat, però bueno, estem satisfets perquè és bastant estable i la base està pujant, o sigui, hi ha renovació d'edats i categories. És un esport primer individual i com diguem, el positiu que té és que cada un sap aprendre a guanyar i sap aprendre a perdre, és a dir, a competir, i després és un esport no violent, de vegades diuen judo és una art marcial i això genera violència, no, el cas del judo no, tot el contrari, perquè la gent, i ho veus amb els anys, quan has vist créixer canalla de petita i avui dia són grans, són gent molt posada, molt seriosa. No és un esport on tinguem mai problemes de convivència uns amb els altres, vull dir, totalment, vull dir, molt bé, molt educatiu, tant a nivell físic com a nivell, diguem-ne, mental. A l'Internacional d'Andorra, que venen clubs de França i d'Espanya, en tenim aquí, doncs ens va molt bé per veure el nivell que estem tenint aquí al país realment. A partir de 4 anys en amunt, normalment el que es fa a tots els clubs és entre els més petits pot ser dos entrenaments a la setmana i quan es fan una mica més grans hi ha 3 entrenaments a la setmana i inclús ja hi ha nens de la categoria cadet que estan fent 4 i 5 dies d'entrenament a la setmana. Als més petits se'ls diu que han de divertir-se, que l'important és participar. En aquest sentit, la pressió no arriba fins que es fan més grans, quan comencen a fer competicions buscant resultats. Com als petits sí que fas el que és l'aprenentatge del judo, però per a ells el que és la competició amb els petits no és un objectiu. O sigui, ara ja ho veureu ara que està, i després que vendran els més petitets a competir, l'important per ells és que vinguin a fer judo, que s'ho passin bé, que després pugen al pòdium, es porten la seva medalleta cap a casa i tots contents. I a ningú, diguéssim, li donem importància si ha quedat el primer o l'últim de la categoria. Ells busquen també la millor manera d'estudiar el rival i de poder-los guanyar. Tinc la bola a la panxa per la gent que competeix, perquè és així, i després miro tota la gent i quan veig que aniré contra una nena, com jo he mirat, ja sé les tècniques que farà i les tècniques que no farà. I funciona molt. Sí. Com el Barça, saps quan fa amb el Real Madrid, per exemple? Saps que mire com fa el Real Madrid primer i tot? És la mateixa cosa, però no, amb el futbol, amb el judo. Pues que tingui a guanyar algo, or, plata o bronze, a mi m'importa res que guanyi algo. El seu punt dèbil, a on li puc donar, tirar-lo i fer-li un ipon, wasari, yuko. Quan ja estàs segur, s'està molt millor perquè és com si treguessis un pes de sobre i així l'altre pot tenir por i
està tan segur com combats i així és més fàcil de guanyar. Estic nerviós i al moment de fer el combat no em passa res. Quan l'altre està fent amb el que estic fent jo, pues, quan ell fa un combat pues, jo el miro per veure com fa les tècniques i tot. I després jo l'intento de bloquejar amb el que he vist. El judo seguirà captant l'interès per a molts nens i nenes de casa nostra per seguir esdevenint un dels esports amb més adeptes entre els joves d'Andorra.